Arrasat. Soy visual. Fonema S. Posició inversa i final. Comencem. Nas. Molt bé. Nas. Autobús. Autobús. Dos. Globus. Globus. Llapis. Llapis. Molt bé. Castanyes. Castanyes. Ulleres. Ulleres. Mobles. Mobles. Peres. 3 peres. Sí, molt bé. Canelons. Canelons. Molt bé. Canelons. Espí. Espí. Molt bé. Pastís. Pastís. Sí. Tornavís. Tornavís. Botes. Botes. Daus. Daus, sí. Gos. Gos. Claus. Claus. Molt bé. Gràcies, soy visual. Gràcies, Arrasat. Ens veiem. Fins l'altra. Superbé. Adeu.